Coll de Mosset. Això és el Coll de Mosset. Amb molta pedra. Amb una vista de puta mare. Sí. El cim de la Palomera. Això diuen que és la Palomera. I ara aquí, aviam si sortim tots dos. Tots dos. Sí, home. Bueno, ja se sap, no? La muntanya ja té això, no? Té això. Però bueno. Bueno, ara aquí davant, en principi, tenim el faraó. Serà difícil que ens hi fiquem, perquè... No, si està aquesta boira no podem pas fotre. No, perquè... Aneu a buscar-la que no tenim, no val la pena. No, a part que també hem de pujar per costos molt drets i ho deixem per un altre dia. Pel mes de març. Exacte, sí senyor, i tant que sí. Vale, vinga. Sí. Bueno, ara tirem cap aquí, cap a... Collons deu ser. Això que és un pi blanc? Sí. Aquí tenim els naps a baix i la roca fina dels naps. Per aquí amunt? Sí. Ah, estupendo. O per aquí millor? Bueno, tu mateix. Sí, millor per aquí. És a dalt, vull dir... Allà, sí, Bueno, aquí no es posava amb el bodrier ni res. sí. Però bueno, fem un altre dia i ja està. Cap a dalt. Sí, es pot pujar, Agafat a la pedra. Això va cap allà dintre. Estira fort, que no... Aguanta bé, no? No, sento un soroll a dalt. Aviam, tira més fort. Bueno, puja dos passos i ja està, i deixa-ho córrer. Vale, ja està, tu, ja. Aleshores, allà dalt, un es posa el bodrier i fas el flanqueig.
Vale. Sí, encara... Que no caiguis tu. Branca. Sí, que aguanta, sí. Aguanta, aguanta. Ojo que es belluga molt a l'arbre, eh? Està molt sec l'arbre aquest, Vinga, salta. Vinga. 1, 2 i 3. Vinga. Escolta'm, Montserrat, tu. Vinga, salta ara. No saltis. Vale. Gaire salt, avui no em vaig avall, Això es deu fer servir, també. La humitat. Hem de fotar l'espadilla i el sac. Sí, sí. Bueno. Les cabres venen. Sí. Ho tens molt bullat, ara no... Sí, treu tu, no sé. No hi ha res, sí, sempre la trobo seca. Sí. Igual el devia rejar. Sí, una mica, no massa, eh? Una mica, però no massa.